Bona nit, amics i amigues. Al programa d'avui pronunciarem paraules en anglès, ens matricularem per un màster de cuina i farem spoilers de Stranger Things a tort i a dret perquè me l'he acabat ja, joder, me cago en Déu. Benvinguts al programa de ràdio que fa el programa dimecres rere dimecres sense parar, per cap raó, ni interna ni aliena, ni d'Alien, encara que sigui de Ridley Scott. Comença l'Anem Tard! Bona nit i benvinguts a l'Anem Tard, programa número 38. Vaja! Quart programa de la temporada a mitjans de novembre, Però no és que nosaltres no vulguem fer-lo, és que cau tot en dimecres. Tot a les vagues, les festes. De fet, això de fer festa a la meitat de la setmana s'hauria d'imposar per llei a totes les feines. 2 dies de treballar, 1 de festa, 2 de treballar i 2 de festa. I tot quadra. Ja tot Com a Sevilla. Exacte, ja ho fan. Podeu votar-me amb el meu programa electoral. Podeu votar-me a les eleccions del 21D, que crec que acabaré presentant amb un programa separatista a favor de la DUI, del 155, de la llibertat i de la Constitució. A favor de tot, alhora. Bé, menys una cosa, que us avanço en el refrany o la frase final del monòleg d'avui, que casualment serà el meu eslògan. Atenció. Si ens llevem ben d'hora, anirem cansats tot el puto dia.